La banda municipal Clau de Vent va oferir un concert aquest dissabte a la tarda al Teatre Auditori de l'Hospitalet de l'Infant. Aquest és el primer cicle de concerts d'aquest any 2020 i en aquest cas el format escollit va ser diferent, ja que es tractava d'un concert de solistes. Teníem ja ganes des de fa anys de fer un concert per solistes dintre de la banda, perquè trobo que hi ha bons músics, molt bons músics, i per donar-los una miqueta l'estímul de preparar-se una obra com a solista, treballar-la, i és una altra sonoritat per la banda. Els assistents al concert van poder escoltar un total de 7 obres interpretades per diferents músics de la banda. Una obra per Bombardino, solista, que ha tocat a Manel Castellnou de Vandellós, la rapsòdia per Bombardí de James Curnow. Hem tocat una obra per Fliscorn, que a l'adagio del concierto d'Aranjuez, que l'ha tocat la Carmen Bazán al Fliscorn. Hem tocat una obra per tuba solista, que es diu Basi la marioneta, que ha tocat Santiago Rabadán. Després hem fet els trombones bravos, una obra per corda de trombons, que han tocat Valero, José Luis i l'Arnau, els nostres trombonistes. Després hem tocat una obra per què més? Ah, sí, per clarinets, dos clarinets, una polca per dos clarinets, que han tocat Mariano Margalef i Miquel. Per acabar hem tocat La fiesta de les trompetes per tres trompetes solistes, i l'últim tema que hem fet ha sigut el ballet del paper de Lija, que han tocat el Pol Martí i l'Eudal. La propera cita de la banda Clau de Vent serà el 19 d'abril amb la 5a edició del concert del director convidat, amb el compositor valencià Ramon García Soler, i el 15 de maig tornaran a comptar amb Pep Jimeno el Botifarra per a les festes de la Germandat de Vandellós. Tots dos concerts s'oferiran conjuntament amb la banda de la Cala.